sofà està fet una merda, eh? Ara, si el poguéssim anar... Ara us l'explico, eh? És molt maco, aquest conte. El conte es diu El vestit nou del rei emèrit. Hi havia una vegada, fa molt i molt poc temps, en un país molt i molt proper, on hi regnava un rei que sempre anava ben i ben nuet. I per què anava sempre nuet? Perquè no tenia diners per comprar-se robeta? Perquè tenia molta calor? No, era perquè li agradava molt follar. I, a més, pensava el rei, així no hauré de cansar-me traient i posant-me la roba cada dia. Aquell rei no li agradava treballar. Però els altres membres de la cort van dir, i com anirà a veure els altres reiets i reietes de països del costat amb l'espasa sempre desenvainada? O com farà els discursets de Nadal que li portaven tanta i tanta feina als qui l'escrivien, els discursets? O com es menjarà despullat els ous a casa Lucio sense equivocar-se d'ous? Es veu que no era molt espavilat perquè era borbonet. Però el rei va dir... Me llenaría de orgullo y satisfacción poder ir siempre en pelotas por los sitios. Es una lástima que el nudismo en los espacios públicos sea ilegal en este país. Ara jo estava fent de reiet, com podeu deduir per aquesta veu que he fet de... I llavors, un sastre del regne li va dir que li faria un vestit nou i, sobretot, una corona màgica que li permetria fer totes les il·legalitats que volgués. I quan el sastre, que tenia una empresa que es deia Padres de la Constitución y Hermanos S.A., va donar-li la corona, va dir-li «Sa Majestat no s'haurà de preocupar mai més perquè aquesta corona el tornarà inviolable». «Inviolable? No me gusta esta palabra», va dir el rei. «Només hi ha una cosa, no se la podrà treure mai del cap», va advertir-li el sastre. Però el rei no el va sentir perquè a la meitat de la frase ja havia anat corrents a follar amb prostitutes. Així que durant els anys, el rei va fer-se encara més i més riquet i més cabronet. I un dia es va trobar un elefant màgic que li va dir «Si em perdones la vida, et concediré 3 desitjos». I el reiet va respondre «Cállate, hijo de puta! Que esto no es uno de aquellos cuentos en los que los animales hablan!» I li va fotre un tret al cap, com abans li havia fotut el seu germà. I fins que finalment va abdicar. I es va treure la corona màgica, però com que no havia sentit el que li havien dit els reis Padres de la Constitución y Hermanos S.A., el rei emèrit va continuar fent el que li donava la gana, com fer negocis sospitosos amb regnes tan llunyans que no hi arribaven ni els drets humans. Però ningú no s'atrevia a dir-li perquè era el rei i, sobretot, perquè viva Espanya. Només un jutge estranger el va veure i va cridar bon fort. El rei emèrit va despullat! I tothom es va quedar en silenci, atònit, però ningú no va fer res i tot va seguir igual. I quina és la moralina del conte? Que el rei d'aquest país tan i tan proper continuarà fent el que li doni la gana mentre els seus subditets de merda continuïn cruspint-se aquesta puta estafa de conte. Bona nit i visca Catalunya! Dime por qué preguntas cuánto te echao de menos si en cada